Gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. Aquesta serà una intervenció molt més breu del que seria normal en aquest document. Com ja hem explicat molt sovint, es tracta per nosaltres pràcticament del segon document més important que aprova cada any l'Ajuntament. El primer és el pressupost, que al cap i a la fi no deixa de manifestar voluntats, però aquest és l'important, políticament parlant. Aquest és el que explica no les voluntats, sinó les realitats. No el que es deia que es faria, sinó realment el que s'ha fet. Hi ha dades que cal explicar, hi ha dades que és important que expliquem, però hem decidit que per mantenir aquest clima d'acord, per arribar a aquest pacte de ciutat, que aquesta és una qüestió que podrem fer al juliol, quan arribi l'aprovació definitiva d'aquests comptes, i que llavors farem una valoració política que entenem que és imprescindible que fem, que és una demana temps, però sí que ara no ens podem estar d'explicar alguns conceptes perquè entenem que a les portes d'obrir un nou pressupost que faci front a aquesta situació de crisi hi ha algunes dades que hem de tenir en compte. La primera, que aquest 2020 no pot quedar ni un cèntim a la caixa. Com ara molt bé explicava la regidora, aquest és un ajuntament plenament sanejat, va tenir un superàvit de més de 3.300.000 euros, tenim un romanent de 11.313.000 euros. Trobem que és indecent, que seria indecent que ni un sol d'aquests euros se'n vagi a la butxaca dels bancs, se'n vagi a pagar deute. Estem davant una crisi sanitària que generarà una gran crisi social, una gran crisi econòmica, i des de l'Ajuntament, com des de qualsevol institució, tenim l'obligació moral de fer-hi front. A final d'any, a 31 de desembre, 12 de la nit, no pot quedar ni un pressupost a les arques municipals. Ja tindrem temps de recuperar-ho en propers anys. Aquests diners han d'estar en el lloc que pertoca i que és necessari que estiguin en aquests moments a fer front a aquesta crisi social, a fer front a aquesta crisi econòmica, i per tant, si queda un euro, ha d'estar a les butxaques de les pimes, ha d'estar a les butxaques dels autònoms, ha d'estar a les butxaques dels comerços i, sobretot, ha d'estar a les butxaques de les famílies, perquè aquest és el paper que ens toca ara. Per tant, esperem, farem aquesta valoració política d'aquest pressupost al juliol, però sobretot el que manifestem un cop més és la mà estesa per arribar a aquest nou pressupost per fer front a la crisi d'aquest 2020. Moltes gràcies. Potser, i agafant les seves paraules, entenc que potser hauríem de trobar, com a mínim per finalitzar, un moment de fer un minut de silenci en record de tota aquesta gent que ens ha deixat aquest temps. Gràcies. Molt bé.